El nou brot de coronavirus detectat a la Xina és la causa que el país asiàtic hagi fet passes enrere en la lluita contra la malaltia. Ja són 106 casos més en els darrers 5 dies i les autoritats han ordenat tancar parcialment la capital i han elevat el nivell d'alerta sanitària. Tornen els controls estrictes als aeroports i la cancel·lació de més de 1.000 vols, el confinament i la quarantena als barris pròxims al mercat de Xinfadi, on s'ha localitzat l'origen del brot en una parada de salmó important. S'han fet 200.000 proves de detecció. Han tornat a tancar les escoles i es desinfectaran mercats, restaurants i també universitats.